Pla Energètic. La Diputació invertirà 1,1 milions d'euros en 44 projectes, dels quals es podran beneficiar 33 pobles i estalviar un 30% en la factura de la llum. El Pla Energètic es divideix en tres lots. El primer d'ells engloba municipis de la comarca dels Ports i el Baix Maestrat. Villores, Vallibona, Olocau del Rei, Sant Torres i Forcall són alguns dels beneficiats. Més ocupació. Al voltant de 10 persones treballen aquests dies a Herbers amb el nou taller d'ocupació de la taula del Sénia. Durant 12 mesos, els operaris faran treballs en l'àmbit forestal que els permetrà adquirir més coneixements i ampliar la seva formació professional. Sequera. Herbers també està patint una situació complicada a causa de l'hivern sec que hem tingut al territori. Des del consistori, l'alcalde, Dani Pallarès, explicava que, tot i que no han hagut d'acudir a les cisternes d'aigua, s'hi han hagut d'ajudar al camp. Esports. I en esports avui parlarem de la cursa de muntanya més popular en l'àmbit internacional, la Cegama Aizkorri. Enguany, en aquesta prova on participen els millors especialistes del món, també ha comptat amb representació de la comarca dels Ports. El Vilafranquí Romantena i el Morella Borja Soler aconseguien travessar la línia de meta d'aquesta exigent competició. Amb aquestes i altres notícies repassem l'actualitat dels Ports. És dimarts, 28 de maig. Comencem. La Diputació de Castelló ha aprovat els projectes del Pla de Transició Energètica amb els quals els ajuntaments podran estalviar fins a un 30% en la factura de la llum. La Junta de Govern ha donat llum verda a 44 instal·lacions de fonts d'energia d'autoconsum en un total de 34 municipis de la província de Castelló amb menys de 1.000 habitants. Els pobles adherits al Pla Diputació Repsol podran beneficiar-se de la nova línia d'ajudes de l'ens provincial que contempla diferents projectes per a la transició energètica amb la instal·lació de fonts d'energia d'autoconsum. En total, el pla contempla 44 instal·lacions de fonts d'energia d'autoconsum en 34 municipis de la província de menys de 1.000 habitants. La presidenta de la Diputació, Marta Barrachina, ha explicat que aquestes instal·lacions de generació neta no només suposaran una reducció de l'impacte medioambiental del poble i la seva sostenibilitat, sinó que constituiran un important estalvi en els comptes de l'hisenda local. El diputat responsable de l'àrea, José María Andrés, per la seva banda, ha apuntat que els projectes van encaminats a instal·lacions en espais municipals, com per exemple ajuntaments, espais polifuncionals, col·legis, locals socioculturals, poliesportius, cases de la cultura, piscines municipals o seus municipals. La finalitat d'aquestes instal·lacions és reduir els costos corresponents al consum de l'energia elèctrica, la millora de l'eficiència energètica, així com la disminució de les emissions associades a aquests centres. Amb tot, la quantia destinada és d'1,1 milions d'euros i el termini d'execució s'ha establert en 4 mesos. I en les darreres setmanes, gràcies al taller d'ocupació de la taula del Sénia, Herbers compta amb un total de 10 persones que estan fent treballs forestals al municipi. Es tracta d'un taller que pretén dotar de les capacitats necessàries per a fer tasques relacionades amb l'aprofitament i conservació dels boscos i així ampliar la seva formació professional en aquest àmbit. Al voltant d'una decena de persones desocupades es troben participant en el taller d'ocupació que ofereix la Mancomunitat Taula del Sénia al voltant de treballs forestals, una iniciativa mixta de formació i ocupació impulsada per la Vora de la Generalitat Valenciana. Es el taller d'empleo de la Mancomunitat está compuesto por 10 alumnos, una directora y la docente que soy yo. Y vamos, los trabajos consisten básicamente en trabajar por todos los pueblos que pertenecen a la Mancomunidad, ¿vale? Pero que pertenece además a la provincia de Castellón, ya que el taller viene a través de la Generalitat Valenciana. Entonces, lo que hacemos consiste en ir por los 15 pueblos que forman parte de la Mancomunidad de la provincia de Castellón y sobre todo hacemos trabajos de limpieza del entorno, ya sea entorno periurbano como pueda ser este, alrededores, o ya pues más senderos o lo que cada pueblo un poco tiene de necesidad. Amb una durada de 12 mesos i un total de 1.920 hores, el programa brinda als participants l'oportunitat d'adquirir coneixements i experiència pràctica en l'àmbit forestal.
a l'hora que contribuïssin a projectes d'interès general i social a 15 municipis de la província de València. Sí, básicamente alguno de los trabajos también que nos piden es sobre todo pues eso, zonas de pues zonas periurbanas, que no es casco urbano en sí, pero que sí que ayuda sobre todo a temas de mitigación de incendios en el caso que se produciera, que no pudiera llegar a naves, a masías o a otros edificios que no están en el entorno urbano pero que están un poco separados. El taller dirigit per una directora i un docent es desenvolupa a les aules homologades del Centre Cívic de Rossell i combina classes teòriques amb pràctiques en el terreny que sea necessari a aquests pobles. Els participants obtenen dos certificats de professionalitat, AGAR 108, aprofitaments forestals, i AGAR 309, activitats de conservació i millora de muntanyes. Los alumnos salen con dos certificados de profesionalidad, ¿vale? Sobre trabajos forestales, entonces por lo tanto también tienen que tener una serie de horas de teoría. Entonces compaginamos la práctica en los pueblos con la teoría que se hace en el aula que tenemos homologada en Rossell. El programa persegueix dos objectius principals. Per una banda, capacitar els participants en treballs forestals a través de la formació teòrica i pràctica. Els participants adquirissin les competències necessàries per fer diverses tasques relacionades amb l'aprofitament i conservació dels boscos. Sí, bueno, la base está en Rossell básicamente porque ahí es donde están las aulas homologadas y el taller que tenemos también para limpieza y todo también lo tenemos allí. L'experiència laboral juntament amb els certificats de professionalitat millora la possibilitat de trobar una ocupació en el sector forestal. El programa acaba resultant un benefici per a tots, ja que en els treballs forestals no sols beneficia els participants els que adquirissin noves habilitats, sinó també a qui contribuís a curar el medi ambient i al desenvolupament de les comunitats locals. Al final, como son 15 pueblos, no siempre se puede hacer todo de cara al verano. También tenemos mucho trabajo que hacemos en invierno, porque el taller empezó el 1 de diciembre. Pero bueno, la cuestión es quitar biomasa, sobre todo, pues eso, si ha llovido mucho, para que esté mejor y por temas de incendios. Y bueno, pues muchas veces también pues tenemos que hacer algún tipo de poda o arreglar senderos, que no es tanto por tema de incendio, pero sí para decentarlos un poco y que sean más transitables. Els projectes fets pels participants ajuden a millorar la salut dels boscos, prevenir incendis i crear espais verds per a gaudir a la ciutadania. Continuem al vespre i ara parlem de sequera. I és que les darreres pluges no han estat suficients per a revertir aquesta problemàtica que pateixen els pobles de la comarca dels Ports. Tot i això, des del consistori es planteja l'obertura també de la piscina municipal sempre que la gent faci un ús responsable d'aquest bé. Com molts pobles de la comarca dels Ports, Gervés està patint una situació complicada a causa de l'hivern tan sec que hem tingut a tota la comunitat valenciana i que ha provocat molts problemes de sequera. Encara que no han hagut d'acudir a les cubes, s'hi han d'ajudar a camps que no són capaços d'abastir-se per ells mateixos. Van ser molt positives les plogudes de la setmana passada, però sí, la situació era tan deficitària que pues, bueno, fa falta molt per arreglar-ho. El riu ni s'ha notat, no ha mogut per res. Tota l'aigua que va caure la setmana passada se l'ha tragada tota la terra i, clar, pues, evidentment els manantials i pues, encara no s'ha notat aquesta ploguda. Sí que ha sigut un revulsiu pel monte, per tornar a fer herba, pel pinar, carrasques i tot això, sí que ha anat de meravella, perquè ja es començàvem a veure algun pi sec i alguna carrasca en mal color, però bueno, per lo que serà el dèficit hidràulic que tindrem més d'estiu, si la cosa no canvia, pues la cosa no pinta molt bé, no, per aquest estiu. L'alcalde Dani Pallarès ha expressat la seva preocupació davant la situació de sequera que afecta el municipi, malgrat les últimes pluges que han portat entre 70 i 80 litres d'aigua. El poble, en els manantials, encara tenim suficient aigua i sí que pues, en el sondeo pues, alimento pues, a dos granges. No sabem, claro, de cara a la previsió, de cara a l'estiu, que augmentarem població, hi haurà més consum d'aigua i tot, pues, esperem que el soldeo no s'acabo, perquè pues, això no podem saber-ho, i els manantials pues, sí que la previsió és pues, que vagi baixant la quantitat d'aigua que ens subministren i pues, fàcilment aquest estiu haurem de tirar del soldeo també per abastir una part d'aigua pel poble. Malgrat la difícil situació, l'alcalde ha volgut destacar que les pluges sí que han servit com a revulsiu per a altres treballs del camp, com la poda d'arbres i la neteja de séquies. Tot pot canviar, perquè tot pot canviar, però l'estiu no es presenta molt bo i bueno, pues, ja veurem el que passa, però a veure
la temperatura quina és, si és un estiu molt extrem o no és molt extrem, i a veure, pues, la previsió que hi ha d'aigua pues, no és molt positiva, no? Encara així, si la gent fa un ús responsable i en el que queda per a l'estiu ens trobem alguna pluja esporàdica, no suposarà un problema poder gaudir de serveis com les piscines públiques. En el cas d'Herbers ja tenen idea de començar en els treballs de neteja i amaniments per a poder començar a omplir a les setmanes pròximes i obrir el cap de setmana de Sant Joan. Sí, la idea és l'apertura per al 22 de juny, per al pont de Sant Joan, i ja la idea és limpiar-la ara mateixa i esta setmana ja limpiar-la i a poc a poc anar omplint-la en 3 setmanes o el que ens falti per l'apertura, pues anar omplint-la i a poc a poc en molt poqueta aigua pues, anirem jugant així d'aquesta manera. I bueno, pues ja es començarem a mantindre-la des d'ara, ja, encara que no sigui per bany, però preferisco fer-ho així que no de golpe. A Benassal, l'espai de la Font dels Segures compta amb un atractiu més des d'aquest cap de setmana amb el nou mirador d'estreles i planiferis. Mirar al cel d'una manera diferent és el missatge que trasllada l'Ajuntament de Benassal per acostar-se a descobrir aquest punt que ens consta de 2 panells amb un codi QR per a facilitar l'experiència. El QR permet als usuaris observar el cel nocturn de Benassal sense necessitat de guies o visites tècniques i gaudir d'aquest cel mancat de contaminació lumínica. La iniciativa, impulsada pel mateix Ajuntament, ha comptat amb la col·laboració de l'associació al Maestrat. A més, tot i que qualsevol pot accedir al mirador des del consistori, no es descarta fer alguna visita guiada durant els mesos d'estiu. I enguany, la Diputació de Castelló vol premiar el talent juvenil de la província amb els primers Premis Provincials de la Joventut. Es tracta d'un guardó que impulsa els joves a desenvolupar la seva idea i demostrar el seu talent, ja que en un futur aquest pot ser una font de riquesa o ocupació, segons ha destacat des de la Diputació Provincial. El termini per presentar les propostes finalitza el pròxim 3 de juny i hi ha 5 disciplines. Per un costat, el Premi a la Iniciativa Empresarial, dirigit a un projecte traduït en activitat econòmica, o de mitjans socials, dirigit a blogs, perfils o canals de difusió. En l'àrea de cultura s'aposta per la música en modalitat de grup o solista, una disciplina de literatura i, per últim, una convocatòria de fotografia digital. Un certamen dirigit a joves d'edat entre 14 i 30 anys, on es valorarà l'originalitat de la idea i la qualitat dels treballs. I en esports, avui parlem de curses de muntanya i ho fem d'una de les més populars internacionalment, la Cegama Izcorri. Aquest diumenge tenia lloc aquesta exigent competició que recorre els 4 cims més alts del País Basc. Enguany, entre els noms dels millors especialistes del món, també van sonar noms de la comarca dels Ports. El vilafranquí Roma Antena i el Morella Borja Soler van travessar la línia de meta d'aquesta prova. Si parlem de les curses de muntanya més importants en l'àmbit internacional, hem de parlar de la Cegama Izcorri, la competició de trail més popular i on participen els millors especialistes del món en aquest terreny. Corredors de renom com el català Kilian Jornet o el de la cueta Manuel Merillas competeixen cada any en aquesta prova. Però enguany, a aquests noms també s'han sumat els del vilafranquí Roma Antena o el morellà Borja Soler. Els 2 corredors de la comarca dels Ports han tingut la sort de participar en l'edició d'enguany celebrada el passat diumenge a la localitat de Cegama, al País Basc. En el cas de Roman, després de 10 anys intentant entrar al sorteig, enguany per fi ha arribat el seu torn. Fa 10 anys que m'estic apuntant per al sorteig, era la 7ª vegada que m'apuntava i vam tindre la sort de poder participar. I va ser una experiència increïble, la veritat. En quant a ambient no havia viscut res igual. Amb un recorregut de 42 quilòmetres i 2.800 metres de desnivell positiu, la Cegama Izcorri és una de les curses més exigents de la categoria Skyrunning. Una prova que combina molta terra amb zones escarpades de roca i, sobretot, poc asfalt. Per això, la preparació és molt important. A més, el corredor també ha comptat amb l'assessorament de la farmàcia Quique Tena de Vilafranca i de la marca Infisport durant la seva preparació per aquesta prova. Bé, doncs feia ara 5 setmanes que havia corregut la CCP, la ultra d'aquí de la Penya Golosa Trails. Aleshores ja portàvem un bagatge d'entrenament important i simplement tenia por de veure com les cames reaccionarien.
La veritat que, pues, lo que deia, érem 500 corredors de molt de nivell, hi ha 250 convidats i al final vam quedar en el lloc 223, per tant molt, molt satisfet en el lloc i en el temps i les sensacions molt bones. Al final, com te deia, després de fer la ultra pues, tens un fondo i un bagatge molt, molt important per a participar allí. I era molt tècnica. De fet, en el tram final de cursa ens va ploure, estava ple de fang, zones rocoses en crestes, molta boira, es veia molt poc el recorregut, però sí que és cert que durant tot el recorregut hi ha gent, hi ha animant i no te pots perdre, és impossible, la veritat. La Cegama a Izcorri es saldava amb l'onzena victòria consecutiva del corredor català Kilian Jornet, un dels grans dominadors de les curses de muntanya. Una classificació que també va ser bona per als corredors locals. En el cas del morellà Borja Soler, entrava el número 347 amb un temps de 7 hores i 21 segons. Per la seva banda, Roman aconseguia entrar per línia de meta el número 223 amb un temps de 5 hores, 51 minuts i 44 segons. Ara, el vilafranquí es prepara per a continuar lluitant per a la Lliga Nord de la província de Castelló, on el club Tripicayo encapçala la classificació general. Pues d'aquí dues setmanes anem a la cursa de Cati de la Lliga Nord Provincial d'aquí, on el club de Vilafranca anem liderant la Lliga i amb diversos corredors també d'aquí de Morella que col·laboren amb nosaltres al club, que participen, com és el cas de Didac, que va primer de la Lliga Juvenil. I d'aquí sis setmanes anirem a la Ultra Trail de Vall d'Aran, dins del circuit UTMB de la PDA, on intentarem traure punts per a poder tornar a participar a Chamonix a l'any 2025. És tota una experiència poder córrer la Cegama a Izcorri, que de segur el corredor vilafranquí no oblidarà. I és que qualsevol que competeix en aquestes curses de muntanya somnia en poder coronar alguna vegada els quatre cims més alts del País Basc. I en meteorologia tenim un dia amb prou nuvolositat pel matí i amb temperatures màximes prou més baixes respecte a ahir. Ho ampliem tot en l'espai del temps. Nosaltres ho deixem així per avui, però ja saben que a Nord la informació no descansa. Si volen seguir pendents del que és notícia, poden fer-ho a través del Sport Ràdio 89.0 o el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. Marge ennuvolat al matí a la comarca dels Ports. De cara a la vesprada tendirà a obrir-se el cel. Això sí, l'ambient serà més humit i les màximes més baixes respecte a la jornada d'ahir dilluns. La temperatura mínima a la comarca d'aquesta passada matinada s'ha registrat a Forcall amb 9,4 graus, també la màxima amb 24,3 graus. Per dimecres s'espera una jornada amb cel ennuvolat al matí i a la tarda intervals de núvols alts amb lleugera pujada de les temperatures que se situaran entre els 14 i 27 graus.